A veure. I ara per Sant Antoni, com se feien els vols? Quan eixia el sant, Sí, totes alhora. sí. No entrant una Normalment darrere l'altra. nosaltres tocàvem i normalment entre les sons i coses dies nosaltres, això de mon pare, no sé si serà la paraula adequada o el que serà. El vol de canari que diem nosaltres. Ah, sí, vale. Normalment tocaves, m'emprenies en una, m'emprenies en l'altra, primer una, després l'altra, i després l'altra. Una a soles, o sigui, Sí. en una a soles. I després, quan ja estaven, ja anaven totes a l'empar. O sigui que voltejava esta, allí en València diguem passa de cita. Parem, esta después un rato, después este, y cuando ya está un rato... Totes a l'empar. No, m'empren, m'empren. Ah, tornen a començar a la inversa. Però que te voltejant. Sí. Sí, després diuen que potser a mitad professor estava un rato a la gran. Sí, la grossa sols, potser alguna això, pues una persona anava i nosaltres, si havies l'itinerari del professor, pues potser, què sé, senties les carcanes de nosaltres tant al carrer, pues ara voltegem esto. Segons el carrer que estava... Això. I en Sant Però sí, Antoni, enguany això podem fer-ho per la festa del poble. Pa setembre. Bien. Si ho pareix bé. En Sant Antoni, pues, antigament se feien les que la veïna d'animal que se feia a la plaça, que no és com ara, que hi ha tanta parafernàlia. Se feia a la porta de l'església que ni no... professor ni res. No, així no s'ha fet mai professor. Veus? Així el que fa... L'únic poble que se fa professor de per a fer la contornar és un Rafael. Ahí estigui mort el Rafael el tocant. És diu Rafael, però rebut de Ahí pel matí per l'esprà. Estigueren. No fan repicones i el sant? Voltejar sí, A part de voltejar. voltejar no. Voltejar tu no pots repicar ara, tu no tens... No, quan si caure i és el sant i li dius caure, un repic. No, quan eixia el sant voltejaves. I després quan entrava el sant tocava voltejar i ja estava. O sigui, els repics es feien en toc d'avís per la gent, o sigui, per la gent d'avís que venia al cap, que té que vindre a missa. Saber qui és el segon, saber si el tercer o saber el primer. Acompanyat d'un vol, després si era... Exacte, que acompanyaves el vol, però primer tocaves Sí, les sí. campanes. No, això se fa també, se conserva en molts pobles encara. Se fa un repic Sí. i després se fa el vol. El mateix Termino, que Raül. ara, quan fan el repic a mort, pues moltes vegades el sent, si o no mort, que tens el sent, que se sentirà repicar quan repicava mon pare, que repicava mà, a repicar en el vídeo, pues Cosí. Sí, és un toc que conforme l'ha descrit és impossible d'imitar en les marques. És això, que en moments de és igual que els batalls, que jo l'altre dia quan vaig veure la campana del Miquelet no m'ho explique, jo no m'ho explico. Bueno, jo no m'ho explique, no, ara parlant en sèrio, no m'ho explique perquè tu, que una campana, així primer les truches en de manera, velles, saps com? Carrasca. Sí, carrasca. Això és loco. Sí, Tropical. saps tropical, però la carrasca que havia així anterior, que era el que tenia jo, que era el que tenia el casco, l'eix, així tu miraves, i els eixos, o sigui, els batalls, van primer en corretxa, i després... Fuego. Sí, I després corda. i després corda. Però la corda, mon pare, cada passat una vaga. Per circumstàncies de que se talla una vaga sempre està la corda tirada. M'entens? O sigui que no només passava, sinó feia com una vaga, enganxava i era com un nuc Era nou. un nuc, era una vaga, un nuc de sot que diguem, una vaga que tu li passes i sempre està. Tu talles una corda, I se que queda el sempre nuc de talles dins. la corda i se talla eixa, però la vaga està feta La de darrere. baix està darrere. I així que hi ha un batall, Sí, que hi ha ahí este batall. front. Està el Bonya i el d'Aleixó. I altra volta en la En plaça. festes, Eh, no passa res.